Hola, aquest vídeo és per explicar-vos uns crèdits que han sortit per inversions, que són ICOs, per joves. Llavors és important que si heu de fer una inversió i sou joves, estigueu al cas del que us explicaré ara. Aquests préstamos estan pensats per a la gent que durant l'any de sol·licitud, durant aquell any natural, no tenen més de 40 anys complerts. Llavors què vol dir? Que si algú de vosaltres ha de complir els 41 anys durant l'any 2025, és molt important que el aneu a demanar abans del 31 de desembre del 2024, abans que s'acabi aquest any, perquè si no l'any 2025 ja no complireu amb aquesta primera condició. És jove aquell que té menys de 40 anys. A més, cal que aquest jove faci d'un, sigui agricultor, i tingui més d'un 50% d'ingressos agraris. Què vol dir? Que si ets agricultor professional això ho compleixes segur. També podria ser inclús joves que amb ingressos bruts compleixen, però nets no. Com que la norma diu ingressos, si amb ingressos bruts compliu, també ho podríeu demanar. I l'últim requisit que hi ha és que s'ha de residir a la comarca o a la comarca limítrofe on tens l'explotació. Llavors, aquesta ajuda, si tu fas el préstec per inversions, poden ser inversions en què això no està aclarit del tot, però representa que són inversions que estan recient fetes o que estan programades per fer, imagineu que feu el topall, que és el màxim de 100.000 euros, us donaran un 15% d'amortització capital. Què vol dir? Que només se tornaran els 85.000 euros restants. Quan us donaran l'ajut ja anirà directament a amortitzar aquest ICO. L'ajut, que seran 15.000 euros, compta com a ajut de mínimis, però no us ha de preocupar perquè durant els darrers 3 anys s'ha pujat el sostre a 50.000 euros amb ajudes de mínimis. No s'han donat tantes ajudes de mínimis durant els darrers 3 anys, en la qual segurament no tindreu problemes per aquí. I també és important que sapigueu que aquest ajut és compatible amb altres ajudes. Què vol dir? Si el tractor que heu de comprar ja l'havíeu demanat amb un plan Renove, amb un 4.0 o amb altres ajudes, és compatible amb aquest préstec. L'únic inconvenient que té aquest préstec, jo us ho acabaran de concretar al banc, el tipus d'interès de l'ICO. Els ICOs actualment estan bastant cars d'interessos, estan sobre el 6,5%. Clar, llavors valoreu molt bé si el feu a molt llarg termini o a curt termini per valorar una mica que no sigui molt car respecte al finançament normal. Però negocieu amb l'entitat i a veure què us diuen, però creiem que és una bona eina pels joves. Continuarem apretant perquè els interessos dels ICOs quan són per joves siguin més baixos o més raonables i evidentment donar un cop de mà a les inversions, que és important, que no he dit, que aquests préstamos, aquests crèdits tenen un aval del SAECA. Què vol dir? Un aval del SAECA va molt bé perquè si en properes vegades heu d'anar a demanar finançament al banc, com que aquest crèdit estarà avalat per SAECA, no es compta com tant risc i us facilitarà futures operacions. Si heu de fer una inversió, crec que val la pena que ho demaneu i consulteu amb l'entitat financera. Si no saben a l'entitat financera com funciona, contacteu les nostres oficines i us donarem un cop de mà. Vinga.